Doncs avui farem unes lectures dels contes de la Rosa Sant Romà, els octubrers. Aquesta segona quinzena de juliol de l'any 2022... Ària, enceta la mare. Avui anirem a la piscina amb el Gabriel i el Rafael. Diu tota contenta, i encara ho està més quan la petita li respon. Perfecte, en tinc moltes ganes. Aquesta parelleta de bessons són fills d'una amiga de la mare. Es porten un any de diferència, però ja fa temps que l'Ariadna els va desvetllar l'existència dels octubres. Aquesta festa final s'allarga uns segons i tot el recinte de la piscina mudeix d'esturar. El socorrista obre la porta de la sala de comandament i veu com tres xiquets hi juguen aliats de tot plegat. Recorre tota l'habitació per descobrir el protagonista d'aquest missatge tan enigmàtic, però no hi troba ningú més. Les mares dels petits trapelles respiren alleujades quan veuen que en surten rient i corrent. Trobareu els diners a la porta de cada casa i envia la comanda. Tot seguit, redacta les instruccions que farà arribar a les mares. Esperem que a hores d'ara les mares ja confiïn en els octubrers. Si no, estem perduts. Gràcies.